Els nois jugàvem a corda, jugàvem al patio de mi casa, cosetes molt, no molt femenines. Jo, per exemple, no he jugat mai a papes i mames. Jo sempre em juntava amb els nois, jo sempre era la típica que jugava a futbol. Tu t'agradava jugar a futbol, però jugaves a futbol, saps? Amb els prejudicis que això comporta, també, perquè els nois que no jugaven a futbol, no, doncs sempre els deien coses, tipus, ets gay, no sé què. Los juegos de niños lo pueden hacer las niñas y los niños pueden jugar con muñecas también, no pasa nada. No, jo en aquest aspecte sí que jo era una nena molt nena, de, a mi portàvem la nina, portàvem, no sé, la cuineta no gaire. No. I potser és perquè no ho hem demanat, eh? Desconec si ens ho haguessin regalat, però mai hem tingut cotxes o joguines de nen, no. Aviam, realment la meva filla mai m'ha demanat un cotxe, mai. Pues si em demana un cotxe, compraré un cotxe per jugar, però és que no m'ha demanat mai. Jo no era molt femenina, que se li diu, i llavors me mare sí que era pal. Ai, una nina, que maco, per l'Aina, però Aina, tu què vols per Reis? Una pilota de futbol, un sac de boxeo, una canasta de bàsquet. Bueno, era el nen que no havien tingut. Jo sempre ho he dit, això. Hombre, la lavadora. Cuando hubo la nevera aquella que era nevera sola, ahora los combis. El mocho. La lavadora y el mocho, sí. La tele. La tele a la abuelita le da la vida, ¿eh? El cotxe. Des que dic jo, des que el 18, que em vaig treure el carnet, aquests 3 anys, la vida m'ha canviat completament. El telèfon. El telèfon. Bueno, la Madame Curie i així, pues, però se'n saben poquetes. Jo ara estic començant a mirar-m'ho, a veure quantes dones han fet coses, no? Perquè ara et tornes més sensible i dius, ostres, doncs quantes dones han inventat algo que no ho sabem? Jo anava als Nacionals i era molt gran. Eren 2 edificis, un cantó eren els nois, l'altre cantó eren les noies, perquè llavors era un pecat anar als nois i les noies. Llavors demanava molt la religió i es havien de separar. I nosaltres saps què feien? Com que també hi havia els patis una mica separats, i encara me'n recordo que ens enfilàvem a dalt del vàter per veure doncs, per les finestres com els xicots jugaven a futbol. Sí. Yo iba con las monjas, me enseñaban a bordar, a hacer vainica. Nos enseñaban a zurcir, a remendar, es decir, no hicimos nada más que lo justo y pero... A sumar, a leer un poco y ya está. I aleshores doncs, també ens ensenyaven a fer una mica de ball, de ballet, que era la secció femenina, això. La gent se sentia molt reprimida, però jo no. Jo només em sentia reprimida perquè no podia parlar català. Era lo típic. Labors, bueno, tot el que fos de noia. Era, inclús quan es va fer una formació professional, que es deia en aquell moment, s'estudiava pues, de secretària, perquè, clar, les noies, si estaven en una oficina, tenien que ser secretàries, no podien ser les jefes. Vull dir, tot ja anava encaminat al món de la dona, no? De la dona com es veia en aquell moment i que costarà molt de treure això, molt. Jo sí, jo estic estudiant, estic acabant aquest any la carrera de traducció i interpretació, però no sé de què treballaré. Jo disseny d'interiors. Jo hice traducción de idiomas. Filología hispánica, literatura hispánica. Bueno, cuando ya acabé tal, se sorprenden que una persona pues a lo mejor de exótica así latina tenga estudios. Lo que sí que m'han donat compte que encara segueixen havent-hi més infermeres i així que infermers. Això de que els prototips d'un infermer pues, és més cap a la noia. Ser infermeres, ajudantes del metge, no? Sempre és uns estudis sempre tipus ajudar a l'home, sempre d'ajudantes de l'home. En aquell moment. Normalment les noies això, el magisteri i tal, i els nois doncs, potser han fet INEF, han fet alguna enginyeria... La rama científica és bastant d'homes i dones, o sigui, no hi ha cap tipus de gènere definit, però no, tot el que és àmbit tecnològic... És està... molt més masculí. Sí, i tot el que és artístic és molt més femení. Bueno, doncs, potser perquè les professores que has tingut han sigut dones més que homes, el professor de gimnàstica sempre ha sigut home... Jo crec que el profe de tecnologia sempre ha sigut home.
no sé, és com una inèrcia, no? Pues recuerdo de la escuela poquito, porque se empezaba a los 6 años y a los 9 o 10 ya estaba cogiendo aceituna, que soy de Jaén. Que me metieron en una fábrica y así me quedé hasta la fábrica, hasta que me jubilé. Calandal, aquí la Florida, Calandal vaig anar, sí. De teixits de tela, de teixits, sí. Perquè els homes eren els contramestres i les dones eren les teixidures, les mudures, les rodateres, sí. Sí, no hi havia cap d'home que fos del voltera ni fos vitller, ni... No, sí. Dejaban de trabajar, pero yo no. Ya le he dicho yo que era muy diferente. Yo nunca he dejado. A veces mi madre me decía, pues digo, no, pero no quería. No, no, era una cosa que no. Mientras llevaba la casa adelante y todo, pues no. A ver, no, porque yo quería mi jubilación. No es porque no me pudiera mantener él, gracias a Dios, pero no. Ahora muchas amigas mías se arrepienten, pero bueno. Ahora me arrepiento, porque yo ahora estoy cobrando una viudedad. Treballem, ens podem mantenir nosaltres soles, que això abans era impensable. Jo m'aferro al meu marit i el meu marit és el que porta els diners. Jo faig tot això ja avui, és que seria impensable. Jo és que ja ni m'ho plantejo d'agafar i ja no ficar-me a treballar. Estan més preparades per això, per a treballar. La que ha estudiado y eso tiene más posibilidades, claro, de establecerse que no antes. Més que jo m'he mogut en el món dels camions, perquè el meu pare era camioner. T'agradava, com a dona t'agradava que una noia hagués tingut el valor, no? De dir, pues no senyor, que jo porto un camió i de no sé quants metres. Però bueno, jo com a dona m'agradava, no he sigut allò de dir, oi que... Perquè després hi ha la senyora o noia que és masclista, no? Què fa aquesta portant un camió, no? Jo crec que les lleis sí que estan escrites, a la realitat no es porten a terme, o sigui, no ajuda a fomentar això, ajudar a l'empresa i a la dona que es queda embarassada. Però i també jo crec que és part de per què cada cop, personalment ho penso, de per què cada cop es tenen fills més tard també, perquè professionalment ens costa arribar on estem i jo penso, ostres, estic professionalment molt bé ara, si tinc fills, potser quan torni ja no tinc el meu lloc. Què em trobaré al tornar? También yo tengo amigas, sí, que han decidido no tener hijos y es respetable, pero la sociedad aún así lo ve mal. O sigui, no entra al cap que una dona no vulgui, no? Potser és un home no vol tenir fills, potser es veu més normal, però una dona, no? És com que estem fetes per ser mares. No estem fetes per ser mares. Vull dir, és una decisió de cadascuna. Todas mis primas, no, sí, todas, más o menos de mi edad, ya tienen un hijo o dos y familia y tal. Y todos me dicen, cuando hay una reunión familiar, me preguntan, ¿y tú para cuándo? Digo, a ver, digo, relax. Uy, los bailes antes. Antes iban las madres, como si fueran carabinas. Solas no íbamos a bailar, no íbamos solas. Íbamos a la madre o a la hermana. Hasta que anàvem a ballar, la mà així, perquè no ens arrenvessin massa. Que, per exemple, hi ha discoteques que et diuen els nois fins la una tenen gratis i les noies fins les dues. Que, clar, si, clar, per mi millor, jo soc noia i normalment entro a aquesta hora sobre les dues, doncs entro gratis i ja està. Però, clar, si estem buscant tanta igualtat, ha de ser tant com homes com dones, perquè una noia pot entrar a les dues i el noi només fins la una. I, bueno, clar, nosaltres com tontes, doncs ala, gratis, doncs vamos. És que... Les vegades que he anat amb la meva parella, a la mínima que he vist una mica, ha dit, eh. Però sí que a vegades te n'adones que van a caçar, sí? És això. Sempre hi ha el típic noi que toca el cul, el típic noi que no et deixa en pau, el típic noi que l'és a dir, oi, soy lesbiana, deixa'm en pau. Que, bueno, nosaltres sortim de festa i som lesbianes molts dies.
perquè és l'única manera de que et deixin d'acosar. I després, bueno, el típic de tinc nòvio, saps? I llavors et deixen en pau perquè respeten més el teu nòvio que tu. Però nosaltres hem arribat a un punt que, bueno, jo a la mínima salto. Sí. Bueno, jo amb moltes amigues, perquè jo tinc molt caràcter, llavors amb moltes amigues, i que he d'anar jo a dir-li al noi que l'està assetjant, deixa-la en pau. Si tu com a noi vas a moltes discoteques, toques els culs a les noies i ningú et diu res, dius, no hi ha una conseqüència negativa, exacte, i jo puc seguir-ho fent tranquil·lament. Sí, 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 bueno, és que l'assetjament al carrer és, jo crec que, és dels pitjors, comparable a l'assetjament amb les discoteques i encara més incòmode. Sí. És veritat que hi ha hagut molt rebombori en moltes discoteques i veus que hi ha segurates que a la mínima que hi ha qualsevol cosa, reacció fora i ja està, i no hi ha més que parlar, la persona fora i ja està, però és veritat que pel carrer no hi ha ningú que gestioni tot això. Sí, és que no sé què passa pel cap d'aquests nois que... Pel fet de... Podem anar vestides com vulguem, o sigui, si vull ensenyar, si no vull ensenyar... Pues potser vull ensenyar el cul, i m'és igual. Clar, si em ve de gust ensenyar el cul, no puc. Tu no tens que vindre a dir-me ninguna cosa sobre el que porto o no porto, o com quedo o com no quedo. El respecte va amb la persona i no amb la roba. Vam anar de viatge juntes i estàvem per París i va haver-hi un carrer que, o sigui, necessitàvem sortir d'allà. A cada persona que passava ens deia alguna cosa. Així no, t'estàs equivocant. Bueno, mal. Justament hem anat a Sevilla no fa massa i a la bueno, en un bar això també, uns ens van començar... A mi em van començar a tirar uns piropos i ja vaig així i dic, si intentes alguna cosa, així vas fatal. Clar, l'hora de sortir, meu germà deia, vine quan vulguis. Anna, a la una casa. A mi em posaven hora, a mon germà no li posaven hora. Sempre es pateix més perquè és la dona sempre la que rep la majoria de cops. Home, perquè tu quan surts als carrers tens el perill de que et violin, d'aquest matin, de que algú t'agafi i apareguis a Rússia el dia després. Jo crec que es pateix més pel que sents, no? De... Pues han violat a tal noia. Siempre el hombre es más fuerte, más esto. A lo mejor ahí la mujer no se puede defender tanto. És la por que passi alguna cosa, perquè estava la cosa molt malament, jo ho entenc, però no per això s'ha de dir a la teva filla que no surti. I el dia que surti, pues, és que ha de sortir. Que el seu pare portarà fatal? Sí, però la nena té que sortir. Que no dormirem? No dormirem, però és que ha de sortir. Hem sortit tots. I és curiós perquè jo sortia de festa i jo no entenia per què els meus pares patien, no? I dius, que no pateixis, ja estàs, i torno a casa i tot bé. I quan va començar a sortir més germana, vaig entendre els meus pares. Ho patia moltíssim, o sigui, de dir, vaig a vigilar que arribi a casa, el mòbil allà, per si em truca, o per si l'anava a buscar, o... Sí, sí, entens el patiment després dels teus pares. Tenien que sempre anar amb carabina, eh? I després jo vaig fer carabina de ma germana. Era més tonta. Ja ho diu el meu home. Jo vaig dir, eres tonta però te vas espavilar. Això sí. Bueno, mi padre había estado en Alemania. Y entonces venía más moderno. Y tenía una barbería. Y claro, allí entran los chicos, entraban y contaba cosas. Y claro, mi padre decía, aquí entra un chico y me cuenta algo de ti o de tu hermana y con la navaja os corto el cuello, no decía. Pero luego decía, papá, que vamos a la feria. Y yo venía a las 6 de la mañana de la feria, ¿eh? Y mi padre confiaba en nosotros, ¿eh? Clar, jo t'he dit, anat amb aquella. Ara tenen llibertat de tot. I no ho veig lleig, eh? No m'he posat mai, eh, amb la meva filla, com la meva mare sí que es posava a nosaltres, no aneu amb aquest, no aneu... No, els nois, la joventut, no tenen gaire respecte envers els altres. No tenen gaire, perquè allà on ho fa, perquè jo ho he vist. Però és que abans també hi era. Abans ho feien darrere d'un canyar. L'home és home i la dona és una dona, és una bèstia, a veure. Ho feien darrere dels canyars. Allò que jo sempre dic, per què us has esgarrifat de la joventut? Ara no tenen canyars la joventut. Y ella, pues todo el mundo me lo dice, que buena es tu nena. Y digo, pues mi trabajo me ha costado, ¿eh?
porque a ella le gustaba salir, le gustaba con los chicos, y yo no estaba acostumbrada a eso, yo no estaba, porque yo sufría, porque ¿cómo me iba yo a quedar en casa del novio? Bueno, a mí me cortan el cuello, como decía mi padre. O sigui, el noi és el jefe, és el puto amo. I ell és un campió de, bueno, m'he fet a no sé quantes, no sé què, li donen com dos cops a l'esquena, no?, i estupendo. En canvi, ella és com la guarra, es fica molt amb ella. Jo tinc una amiga que li agrada molt anar amb nois i a vegades, pues, ara em faig a un, ara em faig a l'altre, pues ole, o en plan, no ens hem mai tirat encara, ni ens hem mai dit afluixa, no. Però esclar, però llavors no era la regla, era la tia, perquè ni els meus pares ho sabien que era la regla, la veritat. Això és igual que el penis i la vulva, tampoc. Llavors no es parlava així. Abans no explicava això, al contrari. Si hi havia tres o quatre dones, te deien que hi ha roba estesa, que hi ha roba estesa, i teníem que sortir. I llavors no hi havia preservatius, o sí que n'hi havia, però jo no ho sabia. Ni pastilles, ni hi havia aquestes coses. Y además los niños hoy en día lo saben todo. En el cole se le han explicado muchas cosas, bien. Jo que sé, moltes vegades en el cole et feien classes informatives i ja t'ensenyaven com ficar un condó. Yo sinceramente, si ella me viene y me pregunta, conforme se van planteando las situaciones, lo vamos hablando. Yo a veces ni yo tengo explicaciones, o sea que no sé cómo explicarlo. No sé, sí, és un tema que és molt incòmode a més, no?, per parlar amb els pares, però al final, si et passa alguna cosa, sempre vas als pares. És que això és l'important. Madre, que mira què m'ha passat. Eso no pasa nada, hija mía, que eso es que te ha visitado tu tío. Tío, ¿qué tío? Hasta que no me llegó, que llegó a los 12, pero ya tocando casi los 13. Yo con 12 años todavía no sabía quién eran los reyes, en realidad, ¿eh? Però no te explicaven res, no te explicaven res. Almenys a mi no em van explicar res. I sí, quan jo vaig veure que els pantalons, les calcetes se'm van tacar, vaig anar amb la mama i vaig dir, oi, mama, veus, ja està, ara ets una dona. Ara, això sí que m'ho va dir, vagi-la com te sentes, i que era molt important per un home que una dona arribés verge. I llavors m'han explicat què volia dir això de verge. I mi madre dice, ahora ojo, tiene que tener mucho cuidado con el hombre, ojo con los niños. Se habla y la verdad que sí, en mi época estamos bastante informadas. Y a la meva filla amb 10 anys sap el que és la regla, sap el que t'has de posar sempre la regla, ho sap tot. Jo crec que és el més els canvis físics, en el meu cas, perquè comences a notar canvis, et creixen les tetes, et surten més curves, és quan notes que dius, ua, estic creixent. Sí, soc dona i no nena. Exacte, és el xoc de realitat que dius, vale, començo a créixer. Jo crec que potser, no ho sé, potser jo també em va venir la regla i va ser quan deixes de ser una nena i et comences a fixar també més amb els nois. Això no va dir jo. I llavors no li dones tant importància que ells et mirin perquè tu també et fixes. Cuando decían que cualquiera estaba embarazada, que era soltera, decían, uy, por lo menos yo hablo de mi pueblo, eso es una mancha en la familia. Yo ahora no lo veo una mancha en la familia. Lo veo que si es muy joven, se ha estropeado ella su vida. Su padre decía, como alguna venga preñada, a la calle. Y yo le decía, a la calle no vaya ahí, porque si os vais, me voy yo también. Y lo va a pasar peor. Pero la vida o la va a amargar vosotras mismas. No, són molt infantils. Molt infantils. Molt infantils. No ho entenen, no ho veuen, és que és molt complicat. Quan parlem, bueno, ara que estem a batxillerat, no, i es parla una mica més amb llibertat, nosaltres parlem a classe de la copa menstrual, de tampons que no sé què, de compreses, i és que els hi fa fàstic. Maduramos antes que los niños. Tanto físicamente como mentalmente. Y eso se nota mucho sentido en el momento de seguir la clase, de relacionarse, se nota más madurez en las niñas. Però veies que els nens anaven com dos cursos enrere de les noies. I això ho notaves. Sí, a l'hora de tenir converses,
És difícil. Sí. I gent que és gran però que la veus i semblen nens. Sí que han tingut a vegades alguna confrontació amb els meus avis, però perquè el meu avi, però, a veure, té 82 anys també, ha viscut l'època que ha viscut i és el que hi ha. I moltes vegades suelta el comentari de, a veure si aquest és maricón. I jo, i què passa, que o sigui? En el meu entorn no hi ha rebuig. No hi ha rebuig natural, sí. Cadascú és com és, jo sóc morena, doncs tu pots ser homosexual. Tot el tema de ser transgènere s'hauria de tractar molt més a les escoles perquè hi ha persones que pateixen molt, sí, sobretot a l'escola. Sobretot a l'escola, els professors, els directors, que no deixen que vesteixin de tal forma, que no deixen que diguin tals coses, que no poden anar al lavabo, no? que té el muñequito de qui són, en veritat. No? Jo crec que això és un patiment molt fort a l'escola i és que s'ha d'educar en contra d'això. Ho passes malament per ells, ho passes molt malament. Un estereotip és el tema, bueno, mujer perfecta. Vull dir, és un procés que es va començar amb les dones, però que ara ja l'home ja hi cau també, eh? Un anunci de la mateixa, de la mateixa producte, aquest any a l'hagis vist amb una noia i l'any passat l'hagis amb un noi. Soc esteticista i ja fa anys que jo, quan van començar els nois a venir, a depilar-se, que a veure, està bé fins a cert punt, jo els hi deia, i esteu començant vosaltres, perquè han sortit tres actors supermega depilaos, amb pectorals, i diu, quedareu esclaus d'això, eh? Lo principal és que t'estimis tu mateix, t'agradis tu, i a partir d'aquí agradaràs als altres. Yo, por ejemplo, yo sé que la gente pues, se deja de llevar mucho por la apariencia y me ven que sí, soy exótica, soy diferente, se nota que soy latina. Que, ah, bueno, es latina, pues será de esta manera, ¿sabes? Y no, pasa. Sobre todo a las latinas o exóticas tienen como etiquetas, le ponen etiquetas. T'has jugat a futbol igual que tu. I jo vaig jugar, jo que sé, un any o així, però... I entrenava després a les monges, tenia un equip i el vaig entrenar 2 anys. I jo ho vaig sentir, de les dones mateixes, les mares dels fills, però com pot ser una dona entrenadora dels meus fills? Bueno, doncs igual. Veus, una altra cosa que tampoc entenc, o sigui, es guanya, juga la selecció espanyola de futbol i va el rei, va el president i va jo que sé què, i juga la selecció espanyola de futbol femení. Per exemple, es dona a Telecinco, doncs dona l'oportunitat que la gent ho vegi. Està de moda la canten, però no saben el que estan cantant. Està de moda, mama, de qui hi ha, cariño, però és que no... Però que a mi el ritme i la música m'agrada igual, no em representa la lletra, però aquesta lletra, bueno, aquest ritme a mi m'anima i si el puc ballar, doncs el puc ballar sense fixar-me en el que digui. I s'ha utilitzat molt perquè, bueno, potser el reggaeton sí que és una mica, sí, és molt explícit, no? Perquè t'ho diu tal qual, però tu escoltes lletres d'altres artistes que fan pop espanyol, per exemple, el pop espanyol està replet de lletres masclistes, el rock... Ara et trobes amb artistes que fan Becky G, clar, que fan música, que fan reggaeton, que fan trap i fan lletres que dius, hòstia, és que és una lletra feminista, és una lletra que t'està animant a fer el que vulguis en la teva sexualitat. Llavors, el moviment feminista crec que al final arriba a tothom i a tots els gèneres de música. Però sí que jo crec que ara vivim molt més el masclisme amb comentaris, amb acudits... Que veus un moviment feminista que està completament en auge, un moviment feminista que surt als carrers, i jo crec que això també dona molta força i que a l'hora d'un home de tenir alguna actitud masclista molt marcada també s'ho pensa 2 cops perquè sap que rere seu té 4 noies que li diran tu ets un masclista, para't.
Jo, per exemple, vaig fer el treball final de carrera sobre la conciliació de la vida laboral i familiar. Veus que la dona encara és la que no treballa o la que va cuidar els fills, la que cuida els familiars, la que té els salaris més baixos. Pues és normal que amb això ens manifestem i que intentem ser una igualtat. I llavors, poder ells, o algun home, potser no ho entén i per això t'has feminazis. Jo crec que fa molta por, també. Saps aquestes persones que no recolzen al final el moviment feminista, en quant a homes, no? Jo crec que fa molta por perquè estàs veient com un moviment que t'està qüestionant tot el teu sistema. La gent diuen que els homes d'abans no feien doncs, les coses de les cases. Però jo, com que soc d'aquesta manera, jo penso que els homes d'abans, els que anaven a la terra, anaven de sol a sol. Fes fred o fes calor, estaven a la terra. És que hi havia un concepte de que l'home que feia les feines de la casa era un titella. No tengo dos chicas y un chico, pero la cosa de las madres, la hija que barran y la hija que fregue. Y el hijo, el bonito. Bueno, chico, nada. Mi hermano venía y era como mi padre. Ponme el agua. No se podía decir, contestar ni decir algo tú. Que va, que va, que va. Yo le tenía respeto de mi padre igual. Per exemple, les feines de casa. Si jo no feia, la meva mare em deia, Anna, frega els plats. I no fregava els plats, l'Anna estava castigada. Si era meu germà que fregués els plats i no els fregava, no passava res. Hasta que un dia, no, però no vaig ser jo, va ser la meva filla. Que li va dir, tu, teu pare a la taula, que igual tenim dret nosaltres que tu. I ara no, ara sí m'ajuda molt, ara sí m'ajuda molt. Ara que és gran, però ara m'ha d'ajudar. És que ajudo la meva dona. Mentre hi hagi aquesta paraula, l'ajudo, no, el món n'ha canviat. Sé que no, tinc molta sort i cap problema, ens compartim la feina de casa i tant fa ell com faig jo. Els dos treballem, vull dir, és que no hi ha altra. Però ell venia de que no feia res a casa, perquè era un nen. La seva germana sí que feia, és que és una altra època. El meu pare normalment ha fet més feina que la meva mare, perquè la meva mare treballa a una botiga i, clar, treballa de 9 a 9. Ell era el que ens venia a buscar al col·le, el que ens dutxava, el que el meu pare cada dia es llevava a les 7 del matí per anar a estendre la roba, per preparar l'esmorzar. O sigui, el meu pare, chapó. Jo porto 3 anys vivint amb la meva parella i és totalment diferent. O sigui, el que porta a casa i el que ho porta tot és ell. Jo la cuina, per exemple, soc un desastre i ell és molt bo a la cuina. Però mis nietos están educados de que son iguales. Porque son iguales. Aleshores, no, no. No, mai, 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 mai. Una dona no es pot ser mai més que un home, encara ara, eh? Penso que s'ha perdut molta gent capacitada que ha passat sense pena ni glòria, no? Que s'ha passat a lo millor la vida fregant plats, rentant la roba, cuidant els nens, i a lo millor aquesta senyora haguera inventat alguna vacuna que ara a lo millor no tenim. S'ha perdut molta, molta intel·ligència, molta. Mi mente se ha abierto a que lo mismo es el hombre que la mujer. Tiene los mismos derechos. Pero ahora ya digo, yo si naciese otra vez, mis hijos serían exactamente iguales. La cocinita de la mujer, la escobita de la nena. No, señor. La escoba es del hombre, la escoba es de la mujer y la escoba de que está en la casa. Porque la casa es de los dos. Yo pienso así, pero claro, yo ahora ya no voy a tener ninguno. Sé que eren unes èpoques, ara són unes altres, que aleshores han dit prou, gràcies a Déu. Però encara no ens fan valorar prou, eh? Diuen el sexe dèbil, i el que aguantem té la marinera, eh?